llunyana selva una comunitat d'animals que vivien en harmonia. Hi havia gallines, tortugues, elefants, cangurs, sirenes, ocells, un cigne i un lleó. Els animals s'havien reunit perquè s'acostava el dia de l'aniversari del lleó i volien fer-li un regal. Tots els animals admiraven i respectaven al lleó, perquè sempre que hi havia un problema, acudien a ell perquè els aconsellara, per la qual cosa el volien moltíssim. Quan el lleó es va allunyar, es van posar a pensar en un regal que poguera ser molt especial per a ell. I van pensar, i van pensar, i pensar... De sobte, les gallines van interrompre el silenci dels seus companys amb el seu cloqueig. Just en aquell moment, les tortugues a poc a poc es van anar col·locant en el centre de la reunió. Puta madre. De sobte, unes grans elefantes majestuoses i imponents també es van acostar al centre de la reunió amb el seu pas fort i pesat. De sobte, els cangurs van anar botant fins al centre de la reunió. ¡Alto! ¡Hay que ser responsable! Y también tindre disciplina. Sí, això també, però... I rigores? Jo què sé. Vaig a donar jo què sé. Cada vegada estaven més tristos. Tots estaven d'acord que havien de fer-li un regal especial al lleó, però havia de ser tan especial que ningú sabia quin. Les sirenes van voler consolar als seus amics donant-los ànims.
van posar a ballar i a fer milers d'acrobàcies per alegrar els seus companys. Però ni el meravellós espectacle de les sirenes ballant va poder fer-los somriure. Els animals continuaven tristos, molt tristos. Res era consol per a ells. Quan estaven tots quasi a punt de plorar, els ocells, sempre alegres malgrat tot, es van posar a piular i a fer trinats. La resta dels animals miraven com els pardalets volaven i volaven, es creuaven i ballaven fent 1000 acrobàcies. Tots els animals continuaven mirant al cel. Era realment espectacular, però això no va ser un consol. No tenien un regal i per molt que pensaren i pensaren, el temps passava i encara ningú havia tingut una bona idea. Amb raó estaven tan tristos. Això era un gran problema. Què anava a pensar el lleó? Que els seus amics ja no el volien? Que s'havien oblidat del seu aniversari? Les gallines i la resta dels animals preocupats van dir en veu alta: ¿Qué será, niños? ¿Qué dijo Tanana? ¿Qué poden fer? Perquè no se s'acurin res. Necessitem ajuda. De sobte, un vell cigne es va acostar amb suavitat i amabilitat. Tots els animals es van sorprendre de veure allí el seu estimat lleó. Aquest, que els havia estat buscant, va escoltar sense voler aquestes últimes paraules.
aplaudiments, esa tortuga. Les elefantes. Lluna i Valeria. Els cangurs, Darío i Marca, esos cangurs imparables. Les maravilloses sirenes, Júlia, Carmen i Altea i Leo. Els pardalets que no deixen de trinar, Nerea, Júlia, Lucía, Divina. La Signe que troba la solució, la nostra benvolguda Mercè. I el superlleó, José David. Yeah.